No hay palabras para agradecer la participación y la entrega de verdad de todas estas personas que han venido. Pero es que no hay palabras, o sea, yo puedo decir gracias, gracias, gracias y estaría todo el día diciendo gracias. Pues participo por una hija mía que murió y luchando 2 años con el cáncer. Y bueno, por desgracia se fue y dejó 3 hijos. Entonces, claro, yo ahora participo porque ya que mi hija no se ha salvado, que esto sirva para otras personas que están igual que mi hija. Entonces, esto a mí me emociona, me acuerdo mucho de mi hija. Bueno, pues en la PIN participo desde que prácticamente al principio yo tenía una cuñada con cáncer y ya ella estaba metida en todo esto y yo pues la seguía. Después he pasado hace 2 años con una tía mía que también lo ha tenido, pero ahora está recuperada y muy bien. Y precisamente ahora hay una nieta de ella, de Jessica, que li ha salido este any. Està bé. D'aquesta manera hi ha molts més oportunitats per les dones que sofreixen aquesta malaltia. Jo sé que les persones més joves, quan ho tenen, és més dolent que quan són més adultes, i jo crec que això ens hem de conscienciar i quan som més joves doncs, revisar les nostres mames i veure si tenim algun bulto y para anar al metge y mirar-ho y revisar-ho. Porque me gusta y voy porque es una causa para el cáncer, que mi suegra también murió de cáncer. Veure tot el poble participant en casos així és molt bonic, la veritat. La meva àvia va tenir càncer de mama fa uns anys i, per exemple, avui li ha fet molta il·lusió, li he dit, vindré a fer això i m'ha dit, doncs te'n recordes de mi perquè és un cas que ens toca de prop i per mi és una lluitadora i llavors també venir aquí avui i poder participar en això també em fa il·lusió perquè me'n recordo d'ella, sé el que ha lluitat i sé que li fa il·lusió i si hagués pogut venir també hauria vingut, però... Més diners en investigació! Moltes gràcies, Cinteta, i moltes gràcies, Montcada!